Efectivament, té la paraula la consellera de Presidència, la senyora Meritxell Budó, com vulgui. Gràcies, president, conselleres, consellers, diputades, diputats. Agafo en aquest faristol, en aquests moments, la paraula en nom del molt honorable president Torra en aquest debat. De nou, un debat monogràfic en què el grup de Ciutadans aprofita per fer soroll. Volen fer un totum revolutum per posar-ho tot al mateix sac, barrejar pomes amb peres i, a lo millor, treure'n algun titular. Deixin-me dir-los que fan un servei ben galdós a les institucions generant aquest clima de mentides i falsedats. Aquesta no és la manera de fer constructiva que esperaríem d'una oposició responsable. Però constructiva i responsable no sembla que formin part del capteniment del grup de Ciudadanos. Corrupció estructural, sistèmica i institucionalitzada és el nom d'aquest debat quan li escau i, de fet, li han clavat a la seva actitud destructiva i de menyspreu. Estructural, sistèmica i institucionalitzada és la seva obsessió i necessitat a generar titulars, escampant difamacions, menyspreu i un profund sentiment de vergonya permanent. I avui intenten qüestionar l'honorabilitat d'aquest govern. Doncs deixin dir-los que no conec cap cas de pràctiques corruptes en aquesta legislatura a l'administració de la Generalitat. Demanin-nos, doncs, si volen, responsabilitats des que governem, des del 15 de maig de l'any 2018. En aquell moment, en el debat d'investidura, el 14 de maig del 2018, el president Torra ja va manifestar la necessitat d'avançar cap a un sistema de govern obert que integrés les polítiques de transparència. La transparència, el retre comptes i l'apoderament de la ciutadania i el govern obert eren premisses irrenunciables per a aquest govern. Des del primer dia, doncs, ens hem pres amb total rigor i seriositat la lluita contra la corrupció. I a vostès els demanem també una oposició responsable. Avui som aquí per debatre sobre corrupció, sobre transparència, sobre ètica i sobre bones i males pràctiques. Doncs fem-ho. Les males pràctiques, però, no són un patrimoni territorial. Es produeixen arreu. I és així independentment dels colors polítics. Prova que aquesta pandèmia té abast mundial és que fa uns mesos, concretament l'abril de l'any passat, el Fons Monetari Internacional va presentar un informe del Curbing Corruption en què presenta diverses eines per posar fre a la corrupció. Entre d'altres conclusions, l'informe afirma que la lluita contra la corrupció comença amb voluntat política i continua amb un enfortiment de les institucions per a promoure la integritat i el retiment de comptes i, si es fa cooperant a nivell internacional, doncs encara millor. Políticament, voler és poder, afirma l'informe. Doncs bé, aquesta és la nostra raó de ser. No només tenim la voluntat política, sinó tota la determinació política i amb la nostra acció de govern estem enfortint les institucions i, si m'ho permeten, empoderant la ciutadania perquè volem que sigui una peça clau en la lluita contra la corrupció, perquè volem una ciutadania crítica i volem que vetlli i reclami els seus drets en tot moment. Algunes dades que tenim tots al cap. Segons el CEO, el 92% de la ciutadania d'aquest país creu que la corrupció està bastant estesa entre els polítics. El 72% dels catalans considera que hi ha molta o bastanta corrupció, segons el baròmetre de l'Oficina Antifrau, i un 82% considera que aquest és un problema greu, molt greu o bastant greu. Aquesta percepció reflecteix la confiança ciutadana en les institucions i és molt preocupant perquè el mateix baròmetre d'Antifrau posa en relleu que la sensació de corrupció no està causada pel fet que els ciutadans hagin estat testimonis directes de suborns, sinó que el problema de confiança se centra en les institucions i en la política. I aquesta és la clau de volta per la qual treballem. Guanyar la confiança de la ciutadania mitjançant els fets. Com va dir la Premi Nobel Rigoberta Menchú, sense institucions sòlides de vigilància, la impunitat es converteix en la base sobre la qual es construeixen els sistemes de corrupció. I si no s'enderroca la impunitat,
tots els esforços per posar fi a la corrupció són en va. Abandonar el compromís amb el bé comú té costos. Econòmics, per descomptat, però encara pitjor, ètics. De fet, suposa una autèntica degeneració moral. La Unió Europea estima que els danys causats per la corrupció arriben a 120.000 milions d'euros anuals, un terç dels quals 40.000 milions a Espanya. És a dir, una xifra molt superior al pressupost del Govern de la Generalitat de Catalunya. I un segon impacte en l'àmbit moral és el descrèdit i la desconfiança. La corrupció és un fenomen corrosiu que aboca a crisis socials, econòmiques i polítiques molt profundes, generant desànim i impotència en la població i afeblint la democràcia. Per això, i com no pot ser d'altra manera, hem de fer tot el que estigui al nostre abast perquè aquesta preocupació que ens transmet la ciutadania en les enquestes no tingui raó de ser. El govern del president Torra té el coratge polític d'estar al 100% compromès en portar al límit el concepte tolerància zero amb la corrupció i treballar incansablement per refer els ponts de confiança. Des de mitjans de l'any 2015, que és quan es tenen estadístiques del Consell General del Poder Judicial sobre persones encausades o processades per pràctiques corruptes, Catalunya ha passat de 255 persones el 2015 a 35 al setembre del 2019. És de justícia reconèixer els esforços que s'han fet prèviament per poder arribar fins on som avui. La lluita contra la corrupció és un trajecte de llarga durada, perquè al mateix temps que millorem les institucions, cal millorar la cultura cívica que tenim com a societat. Segons el director de l'Oficina Antifrau, la nostra societat té la força suficient per fer una lluita efectiva entre tots, no només des de les institucions. La corrupció no s'acabarà si no és amb la implicació de tota la ciutadania. És qüestió de que quedi clar que no hi ha d'haver impunitat davant qui se salta les normes. El setembre del 2014, aquest Parlament va aprovar per àmplia majoria la Llei 19/2014 de Transparència, Accés a la Informació Pública i Bon Govern. Una llei de transparència, la catalana, molt més ambiciosa que l'espanyola aprovada un any abans. Una llei que acaba de complir 5 anys i que hem de posar en valor, ja que ha estat un pilar fonamental per entendre en quin punt ens trobem ara i ens permet entendre el gran salt qualitatiu que han fet les institucions els darrers anys. Una llei que tenia com a objectiu augmentar la confiança dels ciutadans cap a les seves institucions, facilitar el retiment de comptes i garantir l'ètica dels gestors públics, juntament amb la creació d'eines que facilitessin el bon govern i el govern obert. Per anar als fets, deixin-me destacar 3 eines tallafocs contra la corrupció que s'han dut a terme aquests darrers 5 anys. Primer, la ciutadania ha de saber que els seus representants actuen amb independència i transparència. Hem estat pioners a crear un registre públic de grups d'interès com a mecanisme per garantir la transparència de la influència dels lobbies. Una eina que no existia en la legislació espanyola ni en la majoria de legislacions europees i que, de nou, ens va situar al capdavant de la transparència. Segon, la ciutadania ha de poder també accedir a tota la informació, agendes públiques, sous dels alts càrrecs, dades de contractació pública i subvencions, dades organitzatives, entre molts d'altres. Per això hem desplegat, com a Transparència Gencat o la plataforma de contractació pública, amb informació de tot tipus oberta a la ciutadania. I ho poso en valor perquè en aquests portals hi poden trobar, en forma de publicitat activa, la resposta a moltes de les preguntes que la ciutadania planteja. I si no troben la informació que busquen, la ciutadania pot adreçar-se a demanar informació que ha de ser resposta en menys de 2 mesos per part del govern. Entre juliol del 2015 i el juliol del 2019, el govern ha rebut prop de 3.500 sol·licituds de dret d'accés a la informació. No només això, sinó que la ciutadania té dret a queixar-se a la Comissió de Garantia del Dret d'Accés a la Informació Pública, un òrgan independent que analitza les peticions d'accés que no han rebut resposta o que han estat desestimades i exigeix la seva resposta si considera que s'ajusta al que estableix la llei. I tercer, no només la Generalitat ha fet la feina, també la resta d'administracions catalanes. I a dia d'avui, el 99% dels municipis tenen portal de transparència, un fet difícilment reproduïble fora del nostre país.
En aquest sentit, ens podem sentir orgullosos que el portal de Transparència a Catalunya, amb dades de l'administració local, les universitats públiques, els partits polítics i l'administració corporativa, també les organitzacions empresarials, sindicals, associacions, fundacions i altres entitats privades i grups d'interès professionals, actua de nucli tractor d'aquesta informació pública i, per tant, informació per a tota la ciutadania. La legislatura passada, amb el president Puigdemont al capdavant, es va crear per primer cop un departament de la Generalitat de Catalunya dedicat específicament a la transparència. El Departament d'Afers Exteriors, Relacions Institucionals i Transparència, encapçalat per l'honorable conseller Romeva. A partir d'aquell moment, la transparència i el govern obert es varen poder tecnificar. I des de llavors el govern de la Generalitat, a través del departament que ara encapçala l'honorable conseller Bosch, no ha parat de treballar en i per aquests àmbits. En l'últim índex de transparència de les comunitats autònomes, que ha fet públic Transparència Internacional a Espanya referit a l'any 2016, la Generalitat de Catalunya estava al capdavant en polítiques de transparència. De fet, va valorar la Generalitat de Catalunya amb un 98,1% en el rànquing de transparència global i amb la màxima valoració a nivell qualitatiu. En termes generals, Catalunya se situava en segona posició darrere del País Basc, que havia obtingut una valoració de 100 punts. A nivell qualitatiu, Catalunya assolia una posició excel·lent juntament amb el País Basc i amb Múrcia. I en aquesta legislatura hem premut l'accelerador per poder-nos situar en un 2020 que ha de ser l'any de la lluita contra la corrupció a Catalunya, com li agrada dir al conseller Bosch. L'informe del Fons Monetari Internacional, que he esmentat a l'inici de la intervenció, proposa diverses mesures per crear institucions eficaces que inhibeixen temptacions de corrupció. Primer, invertir en elevats nivells de transparència i vigilància externa independent perquè els organismes d'auditoria i el públic en general puguin realitzar una supervisió eficaç. I el govern ho estem fent. Segon, reformar les institucions per atacar la corrupció des de tots els angles. Per exemple, lleis impositives més senzilles i la reducció de la discrecionalitat dels servidors públics. I ho estem fent. Tercer, per exemple, crear una fundació pública, una funció pública professional. Els procediments de contractació i remuneració transparents i basats en els mèrits redueixen les oportunitats de corrupció. Els dirigents que ocupen els òrgans directors dels organismes públics han de promoure un comportament ètic donant la pauta des de dalt. I el govern ho estem fent. O quart, mantenir-se informat sobre els nous reptes a mesura que evoluciona la tecnologia i les oportunitats delictives. Posar atenció en els àmbits que presenten més risc, la contractació pública, l'administració dels ingressos públics i la gestió dels recursos naturals, així com els controls interns eficaços. I ho estem fent. I cinquè, més cooperació en la lluita contra la corrupció entre països. I també ho estem fent. Ho estem fent i estem profundament compromesos a continuar-ho fent, senyores i senyors diputats. Com pensa el Fons Monetari Internacional, el fet d'afrontar la corrupció és un repte que requereix de perseverança en molts àmbits. Perseverem perquè l'eliminació de la corrupció promet beneficis enormes per l'esdevenir col·lectiu. Per al govern que encapçala el president Torra, el bon govern i la lluita contra la corrupció són prioritaris perquè no es poden dissociar de la nostra aposta per la qualitat democràtica que volem veure imperar en una república catalana lliure de corrupció a l'alçada dels països més madurs democràticament parlant. El pla de govern que vam aprovar a inicis de legislatura incorporava el govern obert i la qualitat institucional com a primer objectiu dins de l'eix una societat enfortida democràticament, lliure i justa per una governança compartida. No és només una declaració d'intencions, és un compromís de legislatura. D'una banda, el govern obert i especialment la transparència, alhora que reforcen les eines de la ciutadania per controlar el govern i detectar possibles irregularitats, també reforcen els incentius de l'administració per fer les coses ben fetes. D'altra banda, la qualitat institucional reforça la imparcialitat en el funcionament de les institucions, que és la major garantia contra la corrupció i un dels mecanismes més útils per incrementar la confiança ciutadana i la qualitat democràtica a Catalunya. Què estem fent per prevenir la corrupció i reforçar la transparència? Doncs estem reforçant la lluita contra el frau fiscal, ja que aquesta és una de les formes de corrupció que més impacte té en les nostres societats.
Hem elaborat el Pla de Prevenció i Reducció del Frau Fiscal i de Foment de les Bones Pràctiques Tributàries 2019-2022, que reforça amb 29 mesures noves l'anterior Pla 2015-2018 i que va fer florar 704,5 milions d'euros de frau gràcies a les més de 200.000 actuacions de control, detecció i correcció. Estem aprofundint a través d'un avantprojecte de llei en la transparència de l'activitat dels lobbies per garantir que l'afluència sigui sempre legítima i útil pel bé comú. Com els deia, Catalunya ja és referent a l'Estat i a Europa en control i la transparència de l'activitat dels lobbies, però volem fer un pas endavant. És bo que hi hagi influència i poder interactuar amb els representants d'interessos, però cal garantir amb la transparència que aquesta influència és legítima. Ens estem volcant a posar a disposició de la ciutadania el màxim volum de dades, com a mecanisme molt potent per reforçar el retiment de comptes. Volem ser referents i per això hem aprovat l'estratègia de dades obertes de la Generalitat de Catalunya, ens hem adherit a la Carta Internacional de Dades Obertes i hem aprovat el Pla de Govern Obert 2019-2020 amb un centenar d'actuacions i incideix en l'acostament a la ciutadania, promovent la implicació de la societat en polítiques públiques i proporcionant les eines i els recursos necessaris per construir una societat d'alta qualitat democràtica. Hem posat en marxa una nova funcionalitat de la Guia d'Entitats del Departament de Justícia per permetre la consulta a través d'internet de les dades econòmiques de les fundacions registrades a Catalunya i facilitar els comptes anuals, les subvencions, les donacions o el nombre de persones assalariades, entre d'altres. Estem centralitzant tota la informació en matèria de subvencions que abans estava repartida mitjançant el Registre de Subvencions i Ajuts de Catalunya, un nou mecanisme de control, seguiment i avaluació de les subvencions i ajuts públics, donant compliment a les obligacions de publicitat activa en matèria de subvencions establertes en la Llei de Transparència. D'altra banda, per incrementar la qualitat institucional i fomentar així la confiança de la ciutadania i la justícia social, hem posat en marxa una estructura ètica a l'Administració de la Generalitat. Estem elaborant el Codi Ètic del Servidor Públic de Catalunya com a peça clau del sistema d'integritat a Catalunya, que afectarà uns 320.000 empleats públics, més un conjunt elevat de proveïdors privats. El Codi Ètic recull els principis i valors ètics sobre els quals s'ha de construir la integritat de l'actuació dels servidors públics. Es tracta d'inocular a la nostra administració pública una vacuna més contra la corrupció, per contribuir així a la millora de la qualitat democràtica i a la recuperació de la confiança de la ciutadania en les seves institucions. Hem de reconèixer que en aquest cas no serem pioners. A Catalunya ja s'ha fet molta feina en aquest sentit i volem posicionar-nos en la primera línia de les democràcies més avançades. Hem tingut com a referent molts organismes internacionals perquè promouen bones pràctiques en la gestió, països concrets que han desenvolupat iniciatives sòlides com el Regne Unit o Canadà, així com els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030 de les Nacions Unides, els quals, com vostès ja saben, Catalunya hi està totalment compromesa. Estem apostant per la millora de la qualitat normativa en la línia que propugna el Fons Monetari Internacional. Un marc normatiu poc clar i l'excés de regulació poden afavorir conductes corruptes. La simplificació normativa és imprescindible i una fita clau d'aquest govern. Després d'haver derogat 200 normes amb rang de llei que ja no eren vigents, el proper pla de simplificació normativa pretén derogar els decrets i ordres obsolets. Hem iniciat el procés de reforma del procediment d'elaboració de normes de govern per tal de fer-lo més transparent, eficaç i participatiu. Reforcem l'avaluació de l'impacte de les nostres iniciatives per prendre millors decisions. Ens hem dotat d'un pla normatiu 2019-2020 com a eina per ordenar i racionalitzar la producció normativa del govern i alhora donar a conèixer a tots els operadors econòmics i socials les dates aproximades dels processos de consulta prèvia a fi que puguin preparar amb suficient antelació la seva participació. Com veuen, senyores i senyors diputats, el govern no ha deixat de treballar per millorar les nostres institucions. No hem oblidat les mesures que va proposar en el Pacte Social contra la Corrupció de l'any 2015, ni les conclusions de la Comissió d'Estudi de les Mesures de Lluita contra la Corrupció per la Regeneració Democràtica del Parlament de Catalunya.
Un treball que ha culminat fa dues setmanes amb l'aprovació de l'estratègia de lluita contra la corrupció i l'enfortiment de la integritat pública amb 25 mesures concretes a desenvolupar en dos anys que afecten àmbits de la contractació pública, fiscalitat, subvencions, funció i direcció pública i grups d'interès, entre d'altres. Un compromís que vam adoptar fa mig any i ara ja és una realitat gràcies a la participació de la societat civil d'una banda i a l'experiència i coneixement de molts professionals i organismes com ara l'Oficina Antifrau de Catalunya, l'Institut Català d'Avaluació de Polítiques Públiques, la Sindicatura de Comptes, el Síndic de Greuges, els departaments de la Presidència, Vicepresidència i Economia i Hisenda, Polítiques Digitals i Administració Pública i Acció Exterior, Relacions Institucionals i Transparència, als quals a tots plegats el president Torra els vol agrair la seva participació. Sense aquesta feina transversal no hauria estat possible. Amb l'experiència d'aquests anys de batalles per posar trinxeres a la corrupció, hem après que la transversalitat, en aquest cas, entre sectors i institucions, és fonamental. I també ens hem atrevit a nomenar i escriure directament la paraula corrupció en un document del govern. Perquè hem après que per combatre-la se l'ha de mirar als ulls i dir les coses pel seu nom. El conseller Bosch els exposarà el contingut concret de l'estratègia, però no puc estar-me'n de destacar algunes de les mesures que conté. Un nou sistema de protecció de les persones alertadores de casos de corrupció amb bústies de denúncia 100% anònimes. El reforç de la col·laboració entre l'Agència Tributària i els Mossos per detectar casos de corrupció. O la formació als Mossos d'Esquadra en la lluita contra la corrupció. O l'augment de la transparència, la publicació de les agendes de reunions del personal tècnic de major rang. O directius públics més preparats en processos de selecció de personal basats en mèrits i capacitats. O l'ampliació del registre d'ajuts i subvencions per a totes les administracions públiques de Catalunya. Voldria remarcar, no obstant això, que aquesta estratègia no només presenta mesures, sinó que va acompanyada d'un sistema de governança que vol i ha de garantir un abordatge global i integral a la corrupció. Com a país, volem poder-nos mirar al mirall sense veure-hi res que ens faci avergonyir o ens faci no tenir la consciència tranquil·la. Tot canvia, tot evoluciona i la nostra societat també. Ja no som on érem. Queda clar, doncs, que el nostre propòsit com a govern és situar l'administració de la Generalitat i, per extensió, totes les administracions de Catalunya al capdavant de les administracions públiques d'Europa i de l'Estat espanyol en matèria de transparència democràtica. No podem demanar a la gent que elevi el seu nivell de consciència si no podem fer que puguin confiar al 100% en el bon fer de les seves institucions. Volem una ciutadania responsable amb cultura cívica, que tingui motius per sentir-se també responsable de l'interès públic. I per això hem fet tota aquesta feina i continuarem fent així. Continuarem cultivant la cultura cívica dins i fora de les administracions. També volem que els nostres joves creixin amb valors que els ajudin a construir societats cada vegada més avançades. No només és un tema de normes i control, és sobretot un tema de valors. I per això torno al començament. No és veritat que tinguem un problema de corrupció estructural, sistèmica i institucionalitzada. I ho prova el fet que el govern de Catalunya segurament és un dels governs més fiscalitzats d'Espanya. Fiscalia, Tribunal de Cuentas, mitjans de comunicació no paren d'observar-nos i d'analitzar tot el que fem. No sé si aquesta fiscalització constant l'aguantaria la monarquia o d'altres institucions de l'Estat. De fet, és l'Estat espanyol on els grans casos de corrupció que van des del govern Rajoy, el més corrupte de la història contemporània, fins al grandíssim i milionari escàndol dels Eros d'Andalusia, van portar a l'índex de la percepció de la corrupció del Transparència 2018 a publicar que l'Estat espanyol estava al número 41 de 180 entre els països amb menys corrupció del món. Passada la influència mediàtica d'aquells grans casos de corrupció que acabo d'esmentar, en l'últim informe del mes passat, que ha publicat el Transparency International, consta que el 2019 Espanya ha pujat 9 posicions, passant del número 41 al 30, empatat amb Portugal, Barbados i Qatar. Sens dubte és una bona notícia que els ciutadans percebin que a Espanya hi ha menys corrupció. Ara bé, queda molta feina per fer. L'objectiu hauria de ser estar als nivells de percepció de la corrupció dels ciutadans d'Alemanya, que estan en novens en el rànquing, o dels països nòrdics. En qualsevol cas, i en resum, a Catalunya tenim clar
que són mans lliures de corrupció les que escriuran el seu futur en llibertat. Totes les polítiques que aquest govern estem desplegant, amb l'estratègia com a pal de paller, volem que siguin la vacuna que faci fora qualsevol intent que el virus de la corrupció entri a les nostres institucions. I esperem que sigui així. Moltes gràcies, senyores diputades i diputats, president. Gràcies.